Hola. Benvinguda, Maica. Gràcies. Moltes gràcies per venir. Gràcies a tu. A vosaltres. Que guai. És que és un superluxe. La veritat és que estic molt contenta dels amics i amigues que passen pel nostre programa. És com... Contenta de fi. No sé si havia estat aquí a IB3. Sí, no sé si havia estat a l'edifici. Tu primera vez en años. És en jo, aquí. Que bé, que guai. Sí. Escolta, Maica, vaig llegir que te deien musa underground. Ui, sí. Això... És misteriós. Jo no em vaig posar sapor d'aquest, però sí, m'ho deien. És que quan te posen aquests noms, te cataloguen d'aquesta manera, com a artista, com a creativa, pot ser bo i xerec, no? Segons com. Bueno, aquest era positiu, supos. Sí, jo mai clar. Però sí, no sé, les etiquetes són molt pesades. Sobretot, a mi em pesava molt quan em deien PJ Harvey, la PJ Harvey espanyola, la PJ Harvey espanyola. Això va ser molt, molt pesat durant molt de temps. Perquè si fas música que no és d'una etiqueta... Exacte, que no és aquell estil en el que t'han ficat, no? Exactament, tens la sensació que no estan escoltant-te, realment. I, bueno, però per sort ja no em diuen la musa de l'underground ni PJ Harvey. Ja diuen Maica Makowski. Maica Makowski. Tu dus molt d'anys, des de ben petita, estàs aquí inquieta en el món de la música, cercant, cantant en diversos idiomes. No sé si hi ha cap idioma que encara no t'hagis atrevit a cantar. Sí. Vull dir, cap idioma que te faci ganes, però que no t'hagis atrevit per... Doncs mira, m'encanta la música en francès, però tinc molt de respecte perquè, per exemple, l'anglès és un idioma que és meu, també, i el francès no, però m'encanta escoltar-la. I no t'atreviries? Supos que sí m'atreviria. Fer qualque col·laboració, qualque versió... Sí, m'atreviria. Si passa, passarà, però... Sí, perquè en català vas fer qualque cosa amb en Joan Bibiloni, no? Sí, en Joan Bibiloni va fer un disc per nens que xerrava del menjar i a mi em va tocar la cançó de les figues. Ah, molt apropiat. Molt, molt. Les nines, les figues, sempre té una cosa molt apropiada. No, i era un cançonar, era boníssima, però... I, bueno, després vaig escriure cançons en català també per Carme Portacelli i... Gran creativa també, la Carme, sí. Directora teatral. Tremenda. I seria una grandíssima actriu, però no sé per què no s'ha ficat. Les teves lletres, o sigui, tu sempre estàs molt preocupada per la part humana, no? No vull dir missatge, perquè és com una altra etiqueta que te posa en un lloc que a Pentura no te limita i no t'agrada, no? Però sí que estàs com molt involucrada en fer com una filosofia de vida, de temes, la part de la humanitat, no? Te preocupa això? Sí, tinc la sensació que si em poso a escriure una cançó és per dir alguna cosa. I de vegades faig cançons molt lleugeres també, però m'agrada fer discos conceptuals i donar-li voltes a alguna cosa que vull entendre o que m'ha fet sentir d'una manera que vull explorar o que m'interessa intel·lectualment també, sense ser massa sessuda, tampoc m'agrada. Massa feixuc, no? No, m'agrada que la música sigui natural, tant música com lletra. No m'agrada que sembli que vull impressionar amb mon pare, saps? En tot el que he estudiat, això he fet papà, no? De dir que en tota la música que sé. Per tant, tu un reggaeton te deu sonar, te deu fer mal. Perquè són 3 frases. Sí, bueno, i quines frases, sobretot. I quines frases? Perquè hi ha cançons de folk que són 3 frases, també, i es repeteixen, no? Però es torna un mantra interessant. Hi ha cançons de reggaeton de tota manera que em poden agradar. Però és una qüestió sonora. A mi s'autotune i... Sí. Em costa a l'oïda perquè està de puta mare, perquè no és la música de la meva generació. Ho han aconseguit, els joves.
que s'ha generalitzat, o sigui, que molta gent, fins i tot músics i dones i homes, molt respectables, utilitzen l'autotune d'una manera que dius, que guai, no? Ah, vols dir com que no es noti? Sí, que no se nota, o sigui, com un recurs més, no? Sí, això, jo el puc sentir a tots els musicals de Disney. Ah, sí. És una veu molt dolça, superben afinada, però no és tan obvi com el reggaeton o el trap, que s'utilitza d'una manera superextrema, no? Com la Cher al Believe. Ah, sí. Do you believe? Sí, tenia una mica d'ell que s'havia ficat un pito aquí. No sé, estem xerrant d'autotune, però no és el cas del teu nou disc, Búnquer Rococó. Jo l'estic posant aquí, però és un doll perquè... Ah, no, mira, no és un doll perquè l'estic veient aquí. Amb aquesta portada no pareix que hi hagi molt d'autotune aquí. Res, zero autotune. M'has d'explicar un poc el títol, el missatge del títol, perquè Búnquer Rococó. Rococó ja ho veiem a la perruca, a l'estètica. La música no sabem com. La música no sabem, o sigui, aquest concepte Búnquer Rococó... Semblen paraules antagòniques. Sí. Però crec que si escoltes la música, sobretot algunes cançons, són complementàries. I és un concepte sònic perquè Búnquer és la música contemporània, crua, que he fet molt, i Rococó és la música, els desenvolupaments clàssics i la música clàssica que també és part del disc. Tenim els nostres dos col·laboradors que entren de tant en tant a fer preguntes, o en el cas de Naguiló, podeu entrar, o en el cas de Naguiló, a molestar un poc. Hola, Maica. Hola, la Mar. A mi sap que m'afascina, que jo veig aquí tan pausada, i a mi m'han contat que tu, a l'institut, a les estacions, eres mala de dur, eh? M'han contat fins i tot les estacions? que la varen... És vera que te varen treure un pit de classe per tocar l'harmònica? Com ho saps, això? Me diuen que no faig així, sempre faig així. Toma! És bon o és bo? Sí, vaig tenir un arranque, no sé. Estàvem a estudi, en silenci total, i a més la professora era la coordinadora de tot el curs, una dona molt seriosa, i vaig tenir un arranque d'harmònica i... Això que anava en l'harmònica per tot? Li va passar con Lisa Simpson. Exacte. Que la treuen a de fora. Ja ho dues de dins. Com ho saps, això? Això és periodisme! No sé com tenen les fonts. I aquesta fixació que tens tu en Alejandro Magno i l'arqueologia... Jo no la tinc, però, bueno, som mig macedoni, llavors és un tema que surt, però no tinc una fixació, però em troba, el tema em troba. Perquè te vares posar tu a tenir una conversa a un festival, quasi no arribes a actuar, o com va ser això? I varen dir, però Maica Makovsky a l'escenari, i tu allà xerrant d'en Alejandro Magno, amb qui estaves? Mira, estava aquell dia, estava de públic realment, havia fet l'Hora Musa amb el Bumburi, i el Bumburi tocava després al Cruïlla, que és un festival de Barna. I vam anar allà, i jo estava al backstage, entre un concert i l'altre, i em vaig posar a xerrar amb uns americans, una parella, que estaven per allà, i van començar... Em van dir que eren arqueòlegs, i jo dic, mira, ostres, que bé. Do you know about Alejandro Magno? Do you know? Oh, Magno, de cognac. No, Alejandro Magno. De cognac. Mi héroe. No van començar ells. I després surt el Jack White del seu camerino, el saluda, perquè eren amics de la infància. I vam començar a xerrar amb el Jack White de l'Alejandro Magno. Això va passar. Avui a coses random, no? Avui a coses random mos passen aquestes coses. Tu què tenies preparat? Ho fem meu joc, ja, perquè jo sempre devo és que ell no pot. Me fa moltes ganes. Pots interrompre en l'harmònica, si vols, en qualque moment. Que passi l'harmònica. No la duc. Perdó. Avui tenim una taula de 9. Maica, jo te vull posar a prova, a veure quant en saps dels grups que vas entrevistar a l'Hora Musa. I és per això que te duc un joc que té a veure amb això. Jo li diré a Naina, a la nostra DJ, que me'n vagi amollant un parell de cançons, però
només 2 segonets de cada cançó. Bàsicament m'he marcat un Jo en sé més que tu, li he copiat el joc a Àngel Aguiló, que és la prova musical de Jo en sé més que tu. Te posem 2 segons d'aquestes cançonetes i tu has d'endevinar la cançó i el grup. Ui, quina pressió. Som-hi. Vinga, la primera. Ui, Això? El meu pòquer, Això no. m'ho pot tornar a tirar, és que no ho han sentit. Jo això ho he ballat. És que això també no és una pista No se que pot porti... dur en aquesta lota. Jo te donaré una pista. No, i tu has començat, Tenia, saps? Duies cabells així amb uns rissos aquí per Com davant. els meus. Això sí. I quan va... Això és... Don't you forget about me. Com es diuen? Simple Minds. Simple Minds. Sí, correcte. Alive, Mansi. Primera. Vinga. La veiem un poc. Hem de guanyar una copardina. No li duita, ni la podria haver demanat. A tu. Va, la demanarem. Següent. Home, Aquesta la sé jo i tot. Això no, salí de casa con la sonrisa. però que ha d'endevinar ella. Jo l'ajut, jo t'ajut. És que tens un Jo síndrome t'ajut. Pablo Motos que no pot amb ella, eh? Jo t'ajut. Saps què passa? Que ella sap més de coses més cultes, no? No et creguis. Bueno, el que passa és que la Laura Musa em va portar... No tan mainstream, vull dir. Perquè aquesta cançó és bastant Què mainstream. era? Tequila? Sí! Sí, però anem, Tequila quan va sortir, jo me'n record que era com... Però s'ha fet... Home, ara s'ha fet més... Exacte, mola és molt molt. mainstream, aquesta cançó. Però mola molt, eren... Sí, Aquesta gent ara jove. pareix que els dic que no eren cool, però això me referia. Molt. Jo vaig anar a un concert l'any passat encara. El rock and roll és high class. Aquesta no te puc ajudar. Ui, Ostres, jo és que clar, no era fan de tothom. Això que és com, era com una salsa merengue o algo así, no? Ah. No sé qui és. No tinc ni idea. cama revuelta. Cama revuelta. No és aquesta? Cama revuelta. Ah, que és el Kiko Veneno. Aquí que veneno. La cama revuelta. Echo de menos. Qui te va fer moltíssima il·lusió entrevistar a Laura Musa? El Rufus Wainwright. Molt, molta. I xerra tan a poc com en les seves cançons, així, amb aquest ritme, aquesta pau. No, té molta xispa. Sí? Sí, és un tio molt... Té molt de flow, mola molt. I li vaig fer un joc i m'ho vaig currar moltíssim. I li va agradar. Però i vam estar a punt de cantar junts, però al final, com no sabia qui era jo, doncs no sabia si confiar o no confiar. Això ho has de perseguir, no? Bueno. Molaria molt. Jo és que sóc molt tranquil·la amb aquestes coses, no? No tens. Ara has vist l'ansiosa que són jo, no? De dir, això m'ho he de posar com a adjectiu. Vol ser la meva mànager. Escolta. Mira. Estaria bé.